Hola, avui t'ensenyaré com fer aquestes teles amb cera d'abella per embolicar coses. És una opció molt sostenible, també és biodegradable i és molt senzilla de fer. Necessitaràs uns quants ingredients, sobretot la cera d'abella, una tela de cotó i ara t'ensenyaré pas a pas com fer-ho a casa. Som-hi? Aquí tinc unes teles de cotó i tallaré uns quadres per fer projecte. Això ho faig perquè sigui una mica més bonic i també que no es desfili la tela. I ara faré el mateix amb aquesta tela. Per fondre la cera, la fiquem en un recipient de vidre i després la posem per sobre d'una olla amb aigua bullint. Si us fa cosa que estigui així bullint, simplement que estigui molt calenta, simplement trigarà una mica més. També ajuda que la cera estigui en trossos petits i si la vostra cera ve en blocs, simplement podríeu ratllar-la. Ara he fundit la cera i amb un pinzell la posaré per sobre de la tela. No us amoïneu si veieu que la cera s'asseca molt ràpid i d'aquesta manera no es pot xupar pràcticament tota la superfície, que és el que volem. Veureu que amb el següent pas podrem aconseguir que vagi a tota la superfície. També important per fer aquest pas és sobretot posar una tovallola, després una mica de paper, és aquest paper que fem servir per cuinar, i després la tela. Feu servir un pinzell que potser no el necessitareu després perquè amb la cera és molt difícil de netejar, llavors vosaltres mateixos. Ara aquí fiquem per sobre un altre paper i ara amb la planxa passaré per sobre. D'aquesta manera podré aconseguir que la cera sobretot es desfaci i després que vagi per tota la superfície de manera igual. Poseu la planxa a la posició que diu cotó. I ara l'única cosa que hem de fer és treure la tela, deixar-la assecar durant uns quants segons, s'asseca molt ràpid la cera i ja està. Faré una altra tela perquè veieu el procés un altre cop. Posem la tovallola, després el paper per cuinar, la tela i ara fiquem per sobre la cera que està fosa. Després posem un altre paper per sobre, passem amb la planxa i després traiem la tela. La deixem assecar durant uns segons i ja està. Podries fer-ne pràcticament uns 50 en mitja horeta. Em sembla un regal ideal, una molt bona manera de substituir el plàstic. I el procés a mi em sembla molt terapèutic. En general les manualitats considero que ens ajuden a relaxar-nos i tornar una mica als orígens, quan els nostres avantpassats treballaven molt amb les seves mans i considero que la nostra ment ho necessita avui dia. Espero que aquest tutorial t'hagi semblat útil. Si és així, sisplau, fes-me un like. També et pots subscriure per no perdre més contingut com aquest. També faig moltes receptes i comparteixo contingut sobre com viure una vida més senzilla i més natural. Gràcies per mirar aquest vídeo.